comparativament a la resta de l'Estat. Jo la veritat és que n'estic fart. Jo estic fart de pagar. Fart de pagar més que els altres. Fart de pagar el que em demana el meu país i el que em demana l'Estat. Això i allò, aquí i allà. Ajustos, ens deia el govern de Convergència i Unió quan es va fer càrrec d'aquest govern dels millors, perquè deia, anirem per davant dels altres, que ja ajustaran després. Ja els hi tocarà amb ells. És cert, després els ha tocat poc a poc al rebre, però és que el que jo no sabia és que després de pagar el deute d'aquí abans que els altres, també em toca pagar el deute d'allà. Pagar per dos. És a dir, com el bolero retocat. No se puede pagar a dos mujeres a la vez i no estar loco. És a dir, que pago el que hem fet malament aquí i el que han fet malament allà. Tot. I no era això, companys, no era això. I ja n'hi ha prou, és hora de dir-ho. Estem vivint en una mentida. Ens pensem que vivim en un país diferent. És mentida. Ens hem autoenganyat durant molts anys. Ens sentim diferents, alguns, però no ho som. Som una regió més d'Espanya que, a més, en molts casos els fem nosa i només fem que pagar. I com si ens diguessin, paga i calla, idiota. Hem creat una gran ficció. Ens pensem que som una cosa que no som, i em sap molt greu dir-ho. Ha arribat el PP i diuen, en espanyol y se ha acabado. Com ahir el ministre Wert, y será en español y se ha acabado. Deuda de 759 millones, ni hablar como los del PSOE. ¿Verdad que no lo hicieron los PSOE? Nosotros tampoco lo pagaremos. Ahora, los 219 millones del año pasado tampoco. I acceptem que vingui a passar el cap de setmana el ministre d'Hisenda aquí i quan acaba de reunir-se amb el conseller Mascolell diu que li sap greu, que no hi ha calés a la caixa, que no pagaran aquests 219 milions i a sobre tenen la jeta de dir que no entén que Convergència i Unió presenti esmenes a la totalitat dels pressupostos de l'Estat. A mi el que em sorprèn és veure que Convergència encara no hagi fet rebentar el pacte a Catalunya amb el PP. Els catalans no tenim esma ni força. No tenim més que voluntat de pactar a canvi de 4 rals. No tenim ni la memòria de recordar la manifestació de fa gairebé 2 anys. Per què? Doncs perquè molts, bastants, som un sentiment, que és magnífic, un sentiment que es vol manipular, però més enllà del sentiment no hi ha res. Sí, hi ha la butxaca que coneix tots els habitants del país. Pagar més a canvi de què? D'un autogovern de fireta, d'un estatut que per Madrid representa el paper de vàter, i cada cop que algú, sigui del partit que sigui de Catalunya, alça la mà i carda un crit, des de l'Estat diuen soplaré i soplaré, i la Generalitat, que és de palla, destruiré. I a pagar més peatges, més medicaments, més escoles bressol, més trams d'IRPF, més. Aquí rebaixem el sou dels funcionaris, allà viva la Pepa, més i més. D'aquí cap allà, però d'allà cap aquí, lo siento, no podemos, no tenemos. Vivim des de fa anys en una gran novel·la de ficció, dins d'una gran farsa. O aclarim conceptes o expliquem el que realment volem ser. Jo, la veritat, per continuar pagant més que els altres, aquí i allà, allà i aquí, potser que ens plantegem no ja el que volem ser, sinó el que veritablement som. I no ens autoenganyem més. Som això, una regió d'Espanya amb una autonomia de segona divisió, amb un estatut inservible, amb un Parlament empaperat per una Constitució espanyola. Però això sí, amb un sentiment que ens rebenta el cos. Un sentiment que ens costa el doble que qualsevol ciutadà de la resta de l'Estat. I això em sembla que és massa car. Són les 8:03. Benvinguts al món.